sembla bé. Si no tenim la perruqueria a 600 quilòmetres. Si no marxem del país per comprar roba. Per què ho fem per omplir el dipòsit, contractar la llum i el gas, les assegurances, la salut o la telefonia? Si comprem de proximitat, fem-ho sempre. Entra a fesalcanvi.cat i acosta't als teus. En aquest repàs que és setmanal de l'estat de la nació, a la temperatura que viu el nostre país, la veritat és que no ens avorrim. No ens avorrim perquè alts i baixos d'aquesta temperatura ens obliguen a abordar diferents temes que configuren aquesta escaleta. Què volen que els digui? Continua cuejant tot el tema de la presidenta del Parlament, Laura Borràs, però de cop i volta el dilluns esclata un problema amb el tema de la reorganització del calendari escolar. Aquest tema el voldrem abordar avui amb el president d'aquest Consell, que per cert ha estat citat per dilluns, quan teòricament es va anunciar ja el dilluns passat tots aquests canvis. Ell ens explicarà com està el tema. També sabrem la darrera hora de la situació dels Jocs Olímpics d'hivern, perquè hi ha col·lectius que estan a favor, n'hi ha d'altres que estan en contra. El territori sembla que majoritàriament, el territori pirinenc, vol que es facin, però no tenim aigua clara sobre aquest tema. Avui parlem amb en Pep Pereira de la posició, per exemple, que ha pres l'Assemblea sobre aquests jocs. I sobretot ens interessa moltíssim parlar de repressió. Probablement la repressió hagi estat el tema que més entrevistes i més espai hagi ocupat estat de la nació. I avui ho farem amb una d'aquelles persones, un periodista, un company, que fa anys i panys que va decidir doncs, fer un seguiment acurat de tot el que estava passant. Ell ens explicarà a partir de quin moment i tot el que ha anat visquent al llarg d'aquests anys. Comencem ja, estat de la nació. Li vaig dir en Jordi Panyella, vine al plató i explica'ns bàsicament com es va gestar, com s'ha anat produint els diferents episodis d'aquesta causa general. M'ha dit immediatament que sí. Jordi, com estàs? Què tal? Molt bé, gràcies. Han estat molts anys, no? Anys i panys perseguint una mica el dia a dia. Sí. És com un diari de campanya, això. De campanya de guerra. El plantejament de l'estat espanyol és de guerra soterrada contra soterrada i no soterrada contra l'independentisme. Aquest llibre no l'hauria pogut fer si no hagués començat a recopilar la informació que de resultes de la repressió generava a partir del mateix 2017. Si el 2020 hagués volgut girar la vista enrere, m'hauria perdut en un marasme de centenars, de milers, 3.600 que jo identifico de casos. Per tant, des d'aleshores, tota la informació que m'arribava, fos via judicial, fos via advocats, la vaig anar recollint. Causa general. Ho dic perquè el títol tu et diu alguna cosa en concret, és a dir, és bàsicament una construcció externa contra un objectiu molt concret el que s'ha fet. Un jutge t'ho negarà, i un jutge espanyol encara més, sí. No existe una causa general, el dret penal és individual. Causa general és haver convertit l'independentisme en delicte, en l'imaginari i en el conscient de jutges, de fiscals, de policies... Fins i tot l'independentisme de pensament. Sí, exacte, de pensament, perquè s'ha perseguit, per exemple, en Josep Huguet, que va ser represaliat, finalment no va anar més enllà, per una piulada en contra... Aleshores, l'exconseller d'Esquerra Republicana, fa uns anys. En la investigació que se li va fer, es van aportar en els jutjats diversos articles que havia publicat precisament al meu diari, al Punt Avui, i no és l'únic que el pensament ha estat objecte d'escrutini de Guàrdia Civil, de Policia Nacional, de fiscals. Les xifres que hem donat aquí en el programa des de que va començar això fa un any i mig, les xifres sobre nombre de represaliats, de vegades es fa difícil d'admetre si realment són xifres constatades, confirmades, però és clar, és que dintre del concepte de repressió, no sé si tu t'ho has anat preguntant mentre has anat elaborant aquest llibre, el concepte de repressió és molt ampli. Molt ampli. Podem dir que les xifres que han sortit fins ara, jo no les nego, però podem dir que són polítiques, és a dir, Òmnium Cultural forma part de la part represaliada, Alerta Solidària també, que són les dues entitats, organismes que han difós dades fins ara. Jo em vaig plantejar que un represaliat, i aquest és el punt de partida, és qualsevol persona sobre la qual l'Estat hagi insinuat
una investigació, un acte de represàlia. Per exemple, els 712 alcaldes que en el seu dia la Fiscalia General de l'Estat va incloure en un document de dir aquests s'han d'investigar per la seva col·laboració en l'1 d'octubre, pel simple fet d'estar inclosos, jo ja considero que la repressió actua. Atenció que us vigilo, atenció que us investigo, us faig por, que és l'objectiu de la repressió. D'aquests, finalment, han estat investigats de forma concreta, una setantena, però els altres, jo també els considero que són víctimes de la repressió. Aleshores, vas avançant en la narrativa. Aquest és un llibre sensacional quant a estadístiques, ho dic perquè un es pot fer la idea, que la té molt general, de quan i de quina manera s'han anat produint episodis que potser se'ns han perdut una mica, no? Tu has anat en aquest seguiment al detall i, per tant, veus una cronologia fantàstica. Sí, perquè hi ha hagut una mica la sensació de que els grans casos de repressió, com fem els periodistes per error, centrem el focus doncs, en els presos polítics, en el procés del Suprem, en la investigació que està fent a Instrucció 13, però que són molts casos. I tots els represaliats que darrere són reacció del judici que va haver el Suprem, perquè hi ha molta gent que ha estat represaliada, detinguda, empresonada injustament per manifestar-se en contra de la sentència. Aleshores, el que es tractava és de visualitzar a tothom, de posar en el mateix nivell de repressió a l'Artur Mas o un jove que es diu Miguel Murillo, que és comunista, que no és independentista, però que estava en una manifestació i que els Mossos van actuar en contra seva. És a dir, tothom en el mateix pla, que jo, des d'un punt de vista estilístic, el que he fet és amb negreta. És a dir, cada persona que surt per primer cop en el llibre i que ha sigut víctima de la repressió, surt significada amb una negreta. Per tant, hi ha un glossari important que podríem buscar cap al final, d'alguna manera. Sí, hi ha un índex onomàstic, que en aquest cas té molt de sentit. Jo he estat capaç de visualitzar 1.000 persones. A la segona edició ja n'hi ha més, perquè ha passat un fenomen que jo ja preveia, que és un cop publicat el llibre. Doncs van sortint dits que s'aixequen. Gent que es posa en contacte, que fan alguna petita precisió o ampliació d'informació. I en això estic. Jo dic que aquest és un llibre acabat, però és un llibre, per desgràcia, perquè la repressió hi és, i és present, i és molt bèstia, és inacabable. Per cert, estàs seguint, com dius tu, una mica el dia a dia, i per tant haurem de veure com acaba aquesta repressió. O tu ja un cop comença una repressió sobre algú, abandones una mica el fil final d'aquella repressió. Ho dic, una persona investigada pot acabar arxivada o pot acabar en procés. És a dir, hi ha un seguiment. Perquè, clar, he vist dues xifres, 2.500, després passa 4.000, estem a 3.000 i escaig. Aquesta xifra t'ha preocupat molt a l'hora d'explicar-la? Hi ha dues xifres i finalment només n'hi ha una. Represaliats directament, ja sigui via judicial, policial, administrativa, periodística també, atenció, perquè hi ha hagut companys que han pervertit el periodisme per atacar a gent, són 2.500. Jo hi sumo els 1.066 que van ser bastonejats l'1 d'octubre. Per què? Perquè una porra, una escopeta amb pilotes de goma prohibides a Catalunya, però que la Policia Nacional va fer servir, és la primera eina de coerció, la primera eina de repressió que fa servir l'Estat. Per tant, les 1.066 persones que el Departament de Sanitat va certificar com a lesionades per partes mèdics aquell dia, jo també les conto. Per tant, el balanç final s'enfila més enllà dels 3.600 i, per desgràcia, creixent i constatant que la repressió és molt viva. Quan tu apretes el botó vermell del dret penal o de la justícia, aleshores la justícia comença a córrer i va a fons. Aquesta setmana hi ha hagut a l'Audiència de Barcelona dos judicis contra tres joves per la seva participació en manifestacions, a un dels quals li demanaven 10 anys de presó. És poca cosa. Per cert, tu vas estar fa uns dies en el tall de Meridiana. S'ha tornat a aixecar la polseguera, la polèmica sobre si la presidenta del Parlament ha d'anar o no a un lloc on, teòricament, Interior ha decidit que ja no es pot manifestar la gent, tot i que també és veritat que Interior, dos dies abans, havia dit bàsicament que a partir d'ara no es multaria per manifestació pacífica. Hi ha una confusió general amb tot això, un voler i no poder, un apretar i un estirar. En defensa no, perquè no em toca a mi defensar-la, però en honor a la veritat s'ha de dir que la Laura Borràs és una meridiana, entre cometes, més. És a dir, ella ja hi havia anat abans. No hi va allà per lluïment aquell dia concret perquè se la veia. De la prohibició. És a dir, per tant, com a persona que ja havia estat en el tall, està en el seu dret també d'anar-hi.
És cert, una persona llesta, és cert que s'acabava una setmana que per ella va ser complicada amb tot el del Pau Juvillà i que la seva presència allà doncs, l'ajudava una mica potser a recuperar aquesta imatge que va quedar, tacada. Però el que és cert i el que és indiscutible és que ella ja hi havia anat, per tant, està en el seu dret d'anar a un lloc que ja s'havia fet seu. A partir d'ara, jo no sé si tu aquest llibre també l'has pogut convertir una mica en veu de testimonis o és una narrativa d'algú que s'allunya dues passes i es mira des del turó una mica tot el que ha passat. És les dues coses. I el periodisme, hem d'explicar allò que passa als altres, no allò que ens passa a nosaltres. Per tant, hi ha el recompte. Ara, el que jo tenia molt clar és que aquest llibre no podia ser un llistí de telèfons. Els veterans sabem el que és, els joves, no? Perquè van amb el mòbil i la seva agenda. No podia ser un llistí de noms, de qualificacions fiscals i de conseqüència d'aquests fets. Calia anar al cor de la repressió. Per tant, hi ha el testimoni de 108 persones que han tingut a bé explicar-me com han patit, sobretot, la por, perquè la por és un fantasma present, fantasma real present en el llibre. I d'un fet que jo no estic molt satisfet és que 5 presidents de la Generalitat, tots ells represaliats, han parlat i parlen en el llibre explicant el seu cas. A partir d'ara, tu vas estar molts anys a la plantilla del Punt Avui. Sí. A partir d'un moment, bàsicament, el llibre et retira o és bàsicament una mentalitat de dir a partir d'ara faig un salt cap a un altre tipus de periodisme, més freelance, més tranquil? Jo faig els dos periodismes. Jo faig llibres perquè els diaris, no, per desgràcia, no publiquen llibres per fascicles. No poden incloure tot el que els llibres et permeten. El primer llibre que vaig fer, Fèlix Millet, el gran impostor, ho vaig fer per això, perquè seguint judicialment el cas, arribava un moment que eres conscient que tenies molts elements que en el diari no podies publicar, que tenies ganes d'anar a fons amb la personalitat del personatge, en circumstàncies, i per això va sortir Fèlix Millet. I un llibre com aquest jo crec que també té sentit que sigui com a llibre i no com a format diari, com això, a resum, a compendi d'aquest moment tràgic. És la història de l'epopeia dels catalans en ple segle XXI, en plena democràcia plena dels espanyols, és el relat d'un moment tràgic de Catalunya. Tu, com a seguidor atent i quotidià del moviment independentista en els darrers temps, també tindràs la teva opinió. Tu m'has dit abans, no, és que el periodisme no és un, diguem, no és interpretat, no és opinatiu. Sí que hi ha una gènere dintre del periodisme, que bàsicament és l'opinió, no? Però tu creus que realment això és recomposable? Perquè darrerament hi ha veus que diuen que el fraccionament de l'estratègia converteix l'objectiu en més difícil d'assolir. Jo estic convençut, és a dir, després de fer el llibre i analitzant el que s'hi diu, que la repressió ha triomfat en el domini del tempo polític, que és molt important. L'independentisme va perdre la iniciativa l'endemà del, no sé si va ser el 26, 27 d'octubre, que hi ha les declaracions d'independència que no es duen a terme, i la repressió el que fa és dominar el tempo polític. Què vull dir? És molt gràfic. Es va passar de l'estelada, la bandera quadribarrada amb el triangle i l'estel, al groc, és a dir, d'independència a llibertat presos polítics. I quan els presos, amb aquest acte de magnanimitat, han quedat també, són indultats, aleshores què cridem? Amnistia? Per tant, la repressió aconsegueix el seu objectiu de confondre la iniciativa de l'independentisme. Estem, és evident, en clau autonòmica. Jo ja he dit alguna vegada que a mi periodísticament el que està passant ara m'interessa molt poc. Per què? Perquè els debats de sobre si hem d'ampliar l'aeroport o no, per desgràcia, ja els hem viscut. Sobre el finançament autonòmic sembla que ens prenguin el pèl perquè és la roda que... és el dia de la marmota. Per tant, a mi això periodísticament no m'interessa gens. Encara tinc coses que preguntar a en Jordi Panyella, però és que tenim ja en disposició l'Adrià Alsina. Doctor Alsina, com estàs? Què tal? Hola, què tal? Com anem, Eduard? L'Adrià Alsina, el tindrem de seguida en pantalla, m'imagino, no? Perquè ara el sento, però no l'acabo de veure. L'Adrià Alsina s'ha convertit en, per dir-ho així, jo no sé si ja dir-te ministre d'Afers Exteriors del Consell per la República, o això bàsicament encara no està del tot determinat i tu ets ara el responsable d'aquest nou, per dir-ho així, braç del Consell. Adrià.
No utilitzem aquestes denominacions tan antiquades, gairebé, que diria, i rimbombants, exacte. No es tracta de posar-nos corona, que els que porten corona no ens acaben de motivar. Però el que sí que és veritat és que el president Puigdemont i el Consell per la República, el govern del Consell per la República, m'han fet un encàrrec, que és de construir, desplegar aquesta xarxa diplomàtica del Consell per la República. També per encàrrec d'un reconeixement del Parlament de Catalunya, que amb una moció aprovada la setmana passada reconeixia que l'acció exterior del govern té problemes per fer la seva feina, no perquè no vulguin, sinó perquè l'Estat espanyol l'únic que fa és posar pals a les rodes de qualsevol acció exterior que es faci des de la Generalitat. I, a més, si ho hem anat veient amb les accions del Tribunal de Cuentas, qualsevol gestió, qualsevol fòrum, qualsevol viatge que faci algun membre del govern i parli d'autodeterminació, parli d'independència, parli del que sigui, pot acabar costant unes fiances que li poden destrossar la vida a ells i les seves famílies. Per tant, estem aquí per complementar, per ajudar i per donar aquesta dimensió extra a una acció exterior que el nostre país necessita. Per tant, aquells que ja diuen, s'acaba de crear una mena de govern a l'exili amb tots els ets i uts, perquè ja comença a tenir fins i tot braços ministerials, no, Adrià? Però no, és a dir, bàsicament és un complement per fer allò que teòricament l'Estat espanyol no pot penalitzar, com deia en Jordi Pañella, no pot perseguir, perquè teòricament és una iniciativa que no és inhabilitable. Sí, absolutament. Vivim en un país tan estrany o en un estat tan estrany que si vols fer una acció exterior política de debò, defensant les idees polítiques de la majoria de la població del teu país, resulta que has de gairebé tercerizar-la amb una entitat privada de Bèlgica, amb seu a Bèlgica, perquè una entitat amb seu a Bèlgica està fora de les urpes d'aquest estat i, per tant, això pot protegir d'alguna manera més aquesta xarxa diplomàtica de gent rellevant, de gent potent, que comencem a seleccionar ja des d'ara mateix i que anirem situant a les grans capitals i també en algunes ciutats que potser així d'entrada semblaran menys rellevants, però que són molt importants amb l'estratègia d'agafar, de construir una gran aliança tant pel dret d'autodeterminació com per reconèixer el resultat i els efectes del referèndum i de la declaració d'independència del 2017. Jo a l'Adrià el conec de fa ja anys. Sé que és una persona que s'ha mogut arreu, que té vinculacions a diferents territoris de la Unió Europea, tant per complementar els estudis com per temes fins i tot familiars, no, Adrià? No sé si podries dibuixar una mica quin serà, diguem-ne, el primer gruix de llocs que comentaves ara per intentar configurar tota aquesta xarxa final. Ja teniu molt avançat el tema. És un tema de voluntariat o és un tema mixte? Com ho voleu plantejar? Però serà, començant pel final, serà una qüestió una mica mixta. Com et pots imaginar, nosaltres no tenim la capacitat de pagar sous diplomàtics arreu del món. Està clar. Sinó el que demanem i el que estem seleccionant són perfils de gent independent, de gent amb una certa significació, però també de gent motivada, que parla idiomes, que és capaç de moure's pel món. I en aquest sentit, sisplau, si ens esteu veient ara mateix i creieu que podeu ser una persona perquè viviu a l'estranger, perquè teniu alguns contactes, perquè us podeu moure i creieu que podeu ser útils i formar part d'aquesta xarxa, podeu inscriure-us també vosaltres al web, un mini formulari, que és consellrepublica.cat/representantsexteriors. És consellrepublica.cat/representantsexteriors. Està bé. Dit això, passo a respondre la primera de les preguntes. I aquí m'entendràs que no et doni massa detalls. Vinga, va. Perquè, en aquesta primera, t'ho perdono, en aquesta primera trobada, però més endavant ja anirem traient més l'entrellat. Sí, però et pots imaginar que
les nostres prioritats inicials són, d'entrada, alguns països grans, digue-li, del costat democràtic del món i que poden tenir algunes simpaties amb nosaltres, i també alguns països petits, i precisament perquè són petits, que també, o bé en el passat, o bé ara, pels contactes que estem tenint, veiem que són potencials per construir aquesta gran aliança que, insisteixo, haurà de ser una gran aliança de molts estats, de moltes organitzacions, de moltes institucions públiques i privades que hauran d'ajudar-nos quan la població, el país, torni a fer un pas endavant, però també a mig termini, per construir aquest nou marc de relacions internacionals que s'ha de basar en l'expressió lliure del dret d'autodeterminació. L'última ja, perquè sé que estàs avui en un tema familiar important. Adrià, la visió que en aquests moments poden tenir de l'exterior, de la falta, diguem-ne, de certa unitat d'acció estratègica, no?, a la pròpia Catalunya, d'aquesta mena de batibull i de baralla interna que sembla que s'ha produït en els tres partits clarament independentistes, ha fet configurar un argumentari comú que teòricament hauran de tenir present aquestes persones que finalment siguin els ambaixadors exteriors del Consell? Sí, a veure, nosaltres funcionarem exactament com funcionen les estructures diplomàtiques modernes, digitalitzades, transnacionals de països punters, i en aquest sentit ens inspirem en moltes experiències de països relativament petits, similar al nostre, i molt avançats. El que deies d'argumentaris, de cara enfora, en el fons, les nostres petites misèries entre els nostres partits, els nostres passes endavant, les nostres passes endarrere, són relativament poc importants. El que importa, al final, són dues coses. La primera, que Catalunya té un problema de representació internacional, i això, insisteixo, no és culpa per ser del govern, ni tant tampoc per ser dels partits que conformen el govern, sinó culpa d'un estat que persegueix aquesta acció internacional del govern. I això és clau perquè fora entenguin que Catalunya, que la imatge que les institucions estatals donen de Catalunya i que no es correspon a la realitat, i que encara que hi hagi unes institucions autonòmiques aparentment lliures, aquestes institucions no poden dir tot el que haurien de dir, no diuen tot el que haurien de dir, perquè estan perseguides legalment per l'Estat. I això és la primera clau absoluta que ens situa com un país sense una representació correcta al món. I el segon missatge, que és molt important, és que aquí hi ha hagut un referèndum, hi ha hagut una declaració d'independència, hi ha una majoria absoluta independentista que es referma una vegada i una altra en unes eleccions. És veritat que ara mateix aquesta majoria no s'està expressant, potser, amb tota la claredat que ens agradaria, i aquí no entrarem ara en polítiques internes, però el fet hi és, i nosaltres anem al món a explicar aquestes dues coses. No hi ha una adequada representació a l'exterior per la persecució de l'Estat, i segon, hi ha una majoria absoluta política independentista que ha declarat la independència, que ha fet un referèndum d'autodeterminació i l'ha guanyat, i que està, hi ha també una societat civil disposada a tirar endavant aquesta independència perquè ho ha demostrat ja en altres ocasions. En Jordi em demana, diu deixa'm fer-li una pregunta a l'Adrià Alsina, sí. Jordi Panyella, hi ha alguna cosa que durant el que he explicat... Una cosa que està vinculada, com que allò, he venit a hablar de mi libro, que està vinculada amb... Jo a causa general apunto una mica a la repressió soterrada, jo parlo de la repressió que es veu judicial, però hi ha una repressió soterrada, com és la que va patir, per exemple, la Clara Ponsatí, quan va signar un manifest i va perdre, a conseqüència d'això, la seva càtedra que tenia a l'exterior. L'altre dia parlava amb una persona significada políticament que està vivint fora de Catalunya, em deia, Jordi, has de parlar de la repressió soterrada. És a dir, la pregunta és, preveieu tenir problemes en la creació d'aquesta xarxa diplomàtica exterior per aquesta acció que fa la diplomàcia espanyola de pressionar
a la gent que a l'estranger significa a favor de la independència i que, per desgràcia, costa de visualitzar, perquè són casos que la gent els viu i els pateix individualment. Això ho teniu present? Absolutament, absolutament. Tenim molt present i, a més, és part també del nostre argumentari i de la nostra raó de ser. Fixa't que ahir mateix estava parlant amb una persona d'un país concret que s'apropa molt a una dictadura i que m'estava dient, mira, jo puc fer el que calgui, el que sigui, però no puc posar el meu nom, perquè en el moment que posi el meu nom, l'Estat directament em comença a perseguir. Això m'hi he trobat molt a la causa general, de gent que té por de donar el seu nom i que encara tenen por de significar-se, perquè la repressió és molt dura. Uh-huh. Absolutament. La diplomàcia espanyola fa molta feina. La diplomàcia espanyola fa molta més feina de la que ens pensem. Però la diplomàcia espanyola, com l'Estat, està sobretot especialitzada a fer por. Uh-huh. I la por només funciona si tots plegats ens deixem fer aquesta por. Per tant, quantes més persones surten i donen el seu nom, quants més representants exteriors facin la seva feina amb tota normalitat i es vegi que no passa res i que quan passa alguna cosa hi ha tot el suport del propi Consell per la República i de la pròpia societat catalana i que també això provoca indignació fins i tot a les societats d'acollida, així és com es resol. I així és com també continues explicant que estàs en un estat que no només fa veure com si no existeixis, sinó que activament intenta eliminar la teva expressió política. Gràcies, Adrià. Molta sort, records a la parella. I, en tot cas, la pròxima, a veure si presencialment ja podem donar més detalls sobre tot aquest projecte del Consell per la República. Una abraçada. I tant, moltíssimes gràcies. Adéu, una abraçada. La veritat és que ja has intervingut, Jordi, sí. I has fet una pregunta vinculada també a aquesta repressió absoluta, errada. Parella de preguntes i ens anem a Polvillà, però per concloure, tu ara estàs bàsicament presentant aquest llibre a diferents fòrums, etc. I suposo que t'obligarà també a fer xerrades i temes d'aquests, no? Com ho has dit, no? L'altre dia vaig ser a Meridiana Resisteix, amb un acte que va ser molt maco i molt proper. Vam fer una xerrada fa poc també a través dels casals catalans, un programa que tenen casals en xarxa, on es va parlar... Jo crec que aquest llibre pot ser també una eina diplomàtica molt important. Ja és bastanta la gent que diu aquest llibre s'ha de traduir a l'anglès, perquè el món sàpiga allò, tot el que li han fet en el moviment independentista català, a l'anglès, al francès, i jo també dic a l'espanyol, perquè també estaria bé que Espanya llegís un exemplar llegible. Sí. Per sort, el llibre està aixecant molta expectativa i m'han demanat de molts llocs i jo hi aniré amb molt de gust, perquè és sempre gent molt amable, que t'atén molt bé i que jo m'hi sento molt, molt a gust. Jo no sé si és que no m'he mirat al final, però si deixes oberta, diguem-la, el continuarà típic de dir, a partir d'ara hi haurà una segona fase, potser, d'investigació? De manera indirecta, sí, perquè no em vaig poder estar, quan el llibre ja el tenia tancat, i vaig haver de... Què vas tancar, amb el procés i els indults? O... No, o sigui, el llibre és cronològic i acabo el 2021 i acabo amb un aire d'esperança. Per mi sempre m'agrada... Ja, el tanques per setembre del 21, per ahir? Bueno, ho tanco amb els ajuntaments que, per acció de l'Assemblea, estan plantejant una batalla de desobediència fiscal. Sí. I com que el llibre comença amb els ajuntaments, jo considero que els ajuntaments ha sigut la base, la saó del moviment independentista, doncs si aleshores van aconseguir aixecar el castell de 10 pisos, que doncs potser amb la participació dels ajuntaments l'altra vegada això tirarà endavant. El que tanco és amb una pila que no em vaig poder estar de fer sobre la llengua. Perquè no està clar que la nova croada, la nova ofensiva repressiva contra Catalunya, el que vol és acabar amb la llengua com a pal de paller del fet diferencial català. No? Doncs t'agraï moltíssim que ens hagis explicat la teva causa general i, en tot cas, el recomanar, perquè us sorprendran molts episodis que potser ens han passat més desapercebuts. Aquí hi ha els més coneguts, de polítics, els més coneguts mediàtics, però comences a desgranar casos i dius, mare de Déu, tot això ni me'n vaig assabentar. Gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres. Una pausa de publicitat i ens anem a parlar d'un altre dels temes que ha ocupat l'interès d'aquesta setmana, perquè exactament què implica la normativa aprovada per la Conselleria d'Educació de González Cambray sobre canvis d'inici de curs, horaris, etc. És a dir, tot això
Ho entendrem perquè parlarem amb el president del Consell Escolar de Catalunya, en Jesús Vinyes. Parla. Parla com una barcelonina. O com un gironí. Vols parlar rossionès? Parla'l. Parla com un lleidatà. Xerra com un mallorquí. Xerra. Parla. Parla com vulguis, però fes-te escoltar. Passa't a Parlem Telecom i sumem les nostres veus per fer sentir el que volem per casa nostra. Parlem, perquè és la meva. Família, teniu 20 segons per trobar la resposta. Una asseguradora que ho té tot. Quasi un segle d'experiència, moderna, àgil, mútua, de tots i catalana. Esclar, Mossap. Des del 1932, donant servei entre persones. Mossap, la de casa. Connecta't a l'energia catalana. Perquè som d'una terra amb una energia única. CatGas, CatLlum, la nostra energia. MutuaCat és la mútua catalana i catalanista, amb seus a diversos punts de Catalunya i cobertura mèdica a tot l'Estat. Si ets compromès, estem d'acord, perquè ens comprometem amb tots i cadascun dels nostres mutualistes. A MutuaCat no hi ha increments imprevistos de la quota i, a partir dels 60 anys, tindràs quota plana. Benvinguts a Petrolis Independents, la teva benzinera de baix cost que des del primer dia tributa només a Catalunya. A més, contribuïm amb projectes que treballen perquè Catalunya assoleixi un estat propi per esdevenir un dels països més pròspers d'Europa. Troba'ns a Terrassa, Montblanc, l'Ametlla del Vallès, Vic, Tàrrega, Centelles, Golmés Mollerussa, Torroella de Montgrí, les Franqueses del Vallès i Bescanó. Reposta i aposta per Petrolis Independents i Desmarca't. Això no només és un carnet. És el poder de la base social independentista catalana. És la força que ens va permetre que el 1 d'octubre Catalunya votés sí a la independència. És el suport als nostres sindicats per convocar vagues generals com la del 3 d'octubre o la del 21 de febrer. Amb aquest carnet vam fer possible la victòria a les cambres de comerç i apoderem econòmicament Catalunya amb la sobirania fiscal. És amb aquest carnet que vam guanyar la resolució de l'ONU on demanàvem l'alliberament dels presos polítics i vam recordar a la Unió Europea que l'autodeterminació és un dret. També és un carnet solidari que va fer arribar 1 milió de mascaretes a qui més ho necessitava. Aquest carnet és persistent, feminista i lluita pels drets de tothom. Ha fet les manifestacions més multitudinàries d'Europa i ha aconseguit omplir ciutats com Madrid, Estrasburg o Perpinyà d'estelades. Amb aquest carnet fem la independència des de baix, perquè cada sòcia i cada soci és una peça més de l'Assemblea. Som econòmicament independents i no rebem cap subvenció ni ajudes públiques. Aquest carnet és la força per lluitar cada dia per la independència. I ara, amb tu, ho podrem tot. Assemblea't. Un tema que afecta, si més no, a la majoria de nosaltres és el que ha succeït en el món educatiu després de l'anunci de González Cambray, el conseller d'Educació, sobre una sèrie de normes i canvis que canviaran en el curs 22-23. I de cop i volta esclata com una espècie de revolució, de cridòria sobre... No hi estem d'acord. Sindicats, diuen, sindicats, grups de pares de família, etcètera, etcètera. I vam dir, anem a convidar algú que teòricament, doncs, les decisions que pren l'òrgan que presideix, teòricament estan consensuades amb les parts, no? Jesús Vinyes, gràcies per dir que sí, està aquí, Estat de la Nació. Ell és el president del Consell Escolar de Catalunya. Una persona que s'ha dedicat pràcticament tota la vida a la docència, perquè tota docent, inspector d'escoles i després, i finalment, al setembre, en González Cambray és qui precisament proposa en Jesús Vinyes com a president del Consell Escolar. Sí, situaré el que és el Consell Escolar. El Consell Escolar és dins el que és un concepte participatiu. Hi ha la participació directa, la participació representativa a través del Parlament, i hi ha la participació deliberativa. I, per tant, el Consell Escolar és un lloc natural de consulta i participació, no és un lloc de presa de decisions. Yeah. Llavors, això, el president natural, el que diu la llei, és el conseller d'Educació o la consellera d'Educació, però... com que en el dia a dia no poden estar, llavors ells nomenen, fan una proposta de
de president. En realitat és un espai de confiança en aquest sentit. Ara, el meu paper és ser president del Consell Escolar. No sóc un parell de preguntes, sí. Perquè m'imagino que situarà una mica tot el tema. D'entrada, aquell moment, el dilluns, crec que va ser que es va anunciar tot això, el Consell Escolar en tenia notificació que es anava a anunciar? No, el Consell Escolar no ha de tenir notificació. No ha de tenir notificació. Notificació de les voluntats, o sigui, jo entenc, i és així, hem fet arribar que és una voluntat política. No? El Consell Escolar sí que ha de ser consultat en relació a la normativa, que de fet és el que concreta la voluntat política. Si es vol fer un avançament de curs, doncs llavors hi ha una norma, que és el calendari escolar. Llavors sí que se'ns va demanar que féssim el dictamen i comencéssim el procés de determinació. Clar, aquí la confusió és entendre si el govern pot comunicar abans o després de passar la seva voluntat en el Consell Escolar, és un tema que no hi puc entrar des del punt de vista, i té dret el govern a fer-ho. Si és encertat o no, no puc expressar la meva opinió. És decisió de comunicació? És decisió de comunicació, perquè el Consell Escolar sí que fa la seva feina, que és dictaminar sobre aquesta proposta i dirà doncs, amb tots els ets i uts de la qüestió. I així, a primer cop d'ull, creu que és aprovable, per dir-ho així, un cop s'estudiïn les diferents mesures, creu que hi haurà un vistiplau? Perquè no és un tema vinculant, la decisió del Consell Escolar. No, exactament. És un òrgan de consulta i participació i, per tant, lògicament, quan ve la normativa, i aquí ja es demostra la voluntat del govern. En realitat, el govern és el que aquí correspon democràticament prendre decisions, consulta, però pot tenir en compte el resultat del debat. Ara bé, nosaltres en el debat, la manera que treballem és una manera molt consensuada de dir, primer hem de veure quines coses tothom està d'acord del Consell Escolar, però també fem arribar a la conselleria el que serien, entre cometes, el que podríem dir vots particulars i hipòtesis. Per tant, en qualsevol norma tenim aquelles posicions totalment per unanimitat, i algunes que són que és una part, que és un sector que ha determinat això. Això és el que ha de fer, en aquest cas, la conselleria. El conseller ha d'agafar aquesta qüestió, ponderar les aportacions que fa, per tant, que es fan, i llavors fer prendre les decisions. Quina és la meva funció, o la nostra funció, no? La meva com a president i el secretari. La nostra funció és que el debat es faci en profunditat. Uh-huh. Per tant, probablement, una decisió de calat tan important, doncs el que necessitem és unes aportacions argumentades i en profunditat. I per tant, aquesta qüestió, nosaltres entenem que l'hem de fer, aquest debat l'hem de fer, i el farem, i aquesta és la nostra funció, i així es va anar. Ara, llavors, dilluns, hi va una part en la comissió que ho havia de discutir, doncs hi va haver una part de persones que van dir que, com a protesta de la comunicació, doncs no discutirien aquest punt. Mm. I el conseller... Si li donen plantó al conseller... A la comissió. No, a la comissió, perquè la comissió és una comissió... No estava ni jo, és una comissió concreta, específica, de programació. Llavors, el conseller, el vaig informar i els va informar, llavors ell va decidir dimecres al matí, va decidir comparèixer en el plenari del Consell Escolar. Ell, de fet, és el titular i pot fer... El Consell Escolar té un plenari... Té un plenari que és de més de... Tots els dilluns o... No, és cada mes, cada mes i mig. Es pot convocar en el moment en què hi hagi un tema. En aquest cas és un extraordinari, i quan és a proposta del conseller... Per tant, ell compareix per explicar en detall el que titulars del dilluns passat. La proposta, i bueno, trobo, és la seva voluntat, i a més ho trobo bé, perquè em sembla bé que el plenari pugui expressar en aquesta situació. Igualment es discutirà el que és la norma, que és la nostra funció, dictaminar. No? I igualment farem aquest paper. De les coses que es van anunciar, aquesta mena de spoiler que va fer el conseller, sembla que hi havia una frase que deia és una reivindicació llargament
reclamada per part de la comunitat educativa, cosa que va ser contestada com que no era cert. És a dir, aquests canvis, els substancials, els que han provocat més reacció, eren demandats per la comunitat educativa? Aquí, si nosaltres fem hemeroteca, veiem que el Consell Escolar ha debatut moltes vegades aquesta qüestió. Com a mínim quatre directament. Directament. Llavors, el fet d'expressar que la llargada de les vacances no era bona pels infants, aquest és un fet inequívoc. Surten aquests en tots els documents. La manera de com resoldre això doncs té diversitat d'opinions. Sí. O sigui, hi havia, per exemple, propostes d'avançar el calendari escolar, a la part més del que seria l'horari lectiu, el tema lectiu. Hi havia propostes d'obrir els centres, però amb activitats que no fossin. Hi ha moltes diverses, però això és els primers documents són de l'any 2000. Porten 18 anys parlant d'aquest tema. I alguns consellers. I aquí hi ha hagut de tot. Hi ha hagut, per exemple, en el moment que sí que es va avançar, el conseller Maragall va avançar a partir del Pacte Nacional d'Educació, que es ve això. Cert, no recordo. I després, doncs, l'any 2011, doncs, es va revertir i no es va revertir del tot, no es va tornar el dia 15 de setembre, que era l'habitual, no? Bueno, jo, de fet, havia començat a l'octubre, però jo sóc molt gran. Sí. Per tant, es va retornar aquest calendari i ara el govern fa aquesta proposta. Es vincula un estalvi econòmic important a l'hora de fer aquesta mena d'avançament, i això és una mica també el que els lectors que no estem, diguem-ne, molt ficats, escolta, com pot ser que el fet de tornar el dia 5 en lloc del dia 12, després de la diada, estalviï diners. Per què estalvia diners? Jo, no sé. Per la lletra petita no, encara del dilluns, sí, encara no els hi ha passat. No, però l'estalvi de diner aquí no està... No, jo no diria, és una decisió per estalviar. Jo diria que primer, pel que és el professorat, segur que no, perquè el professorat continua fent el seu calendari i el seu treball igual. Comença el 1 de setembre i comença. Per tant, en aquest sentit, això no comporta cap estalvi. En relació a tot el tema del que serien les activitats complementàries, tot això s'ha d'ajustar. Això és la lletra menuda, que jo penso que sí, que es debatrà. M'imagino que dilluns el conseller doncs, donarà les explicacions que calgui, però també la comissió s'aprofundirà en aquestes situacions. No? Però jo, com a mesura d'estalvi, bueno, ningú m'ho no ho veig com... No està ben argumentat, en tot cas. No, no sé d'on ve això de l'estalvi. No puc entendre. Com es, diguem, com sí, jo no ho puc analitzar, perquè en realitat és que no ho puc veure de cap manera. No ho entenc. Mm-hmm. Per cert, també hi ha el concepte aquest que s'ha instal·lat en la societat, aquest concepte de vacances de 3 mesos, això no pot ser... Clar, si surt aquesta mena d'argument per part dels sindicats de professors, és a dir, és que en 4 dies, de l'1 de setembre al dia 5, no hi ha temps de presentar un bon currículum de curs, no? Dius, clar, la gent es pot sorprendre i dir, a veure, tu no fas aquest currículum, no sé, el mes de juny o el juliol abans de marxar a la bossa de vacances? Aquí hi ha una qüestió que és, tot això és el que s'ha de debatre. Jo entenc que es pot debatre això, els temes organitzatius i qualsevol proposta d'aquestes, diguéssim, impliquen temes d'organització i de fet no s'ha debatut en el Consell Escolar, perquè en el moment que s'havia de debatre, diguéssim, es va aturar perquè van sortir de la reunió. No? Jo crec que això ja es tornarà a la normalitat, espero que amb la compareixença del conseller, diguéssim, puguem debatre en profunditat aquests detalls. És obvi que el que implica són canvis organitzatius. No hi ha dubte que impliquen el professorat, impliquen les famílies, o sigui, que està clar que un canvi d'aquestes característiques significa canvis d'organització. Aquí el valor de la qüestió és debatre si aquest canvi, diguéssim, és positiu o no és positiu. Jo estic segur que el conseller, el que ha pres aquesta decisió, el govern, explicarà
explicarà aquesta qüestió. També a mi particularment va sorprendre el concepte aquest d'aquesta massa de professorat que en principi comença a treballar el dia 1 de setembre per no sé si són contractats d'aquests discontinus o exactament com funciona la contractació. Clar, deien, és que hi ha gent que no pot treballar abans perquè és fins al dia 1 no té un contracte com a professor d'aquella temporada. No? Això fins ara funcionava així, perquè això depèn del nomenament. Depèn del nomenament. I estem parlant del grup de persones interines o substitutes. Sí. Que poden arribar, es poden trobar, perquè això és un tema de gestió ordinària. De fet, la Direcció General de Personal ha hagut d'aturejar tot el tema de del Covid, i per tant, clar. El tema és que hi ha qüestions que són 1 de setembre perquè és una baixa d'una persona i s'ha desfet substitució. Per tant, aquí hi ha baixes que es fan els dies abans. No? Però el gruix de les persones estan contractades. El que sí que hi ha, molt sovint, hi havia com canvis de centre, perquè és un tema d'aquest de la funció pública, que, bueno, que té marge de millora, en el meu parer, aquesta manera d'organitzar. Ara el conseller ell mateix ha dit, no em toca defensar la posició del conseller com a president del Consell, però sí que ha dit que aquest tema, que els nomenaments seran a finals de juny. Bueno, doncs això, aquesta seria una mica la contestació a la qüestió, i això jo és el que espero que el conseller segur que farà doncs, el dilluns i els propers dies. Que és un tema que és evident que aquesta mesura es comunica i després s'ha d'explicar. Allò sobre el tema comunicatiu és aquest és el debat de fons d'aquí ara. S'ha llançat una mena de coet bengala, ha fet molt de soroll i llum, i jo crec que ha despertat, diguem-ne, sensacions diferents en la comunitat. No? Perquè, però clar, sindicats i professors... Jo entenc, per la part del conseller, que jo parlo amb el conseller com és obvi, com és lògic. Jo entenc que no és un coet bengala, jo entenc que és una determinació, és una decisió. Val. Com pertoca un govern democràtic pot prendre decisions, sí. I evidentment que és bo que les debati, que les consulti, però ha de prendre decisions, això ell mateix ho ha dit. No? Per tant, a mi se'm fa dir, no ho veig com un coet bengala en el sentit de que entenc que és una determinació. Ara, mira, la lletra menuda, que és com s'organitza, jo estic segur que aquí hi ha coses que poden millorar a partir del debat, estic segur, i així el conseller espero que també ho pensi crítics, el mateix. El sector més crític de tot això ja hi veu aquí una mena d'estratègia prèvia al tema de la privatització d'extraescolars posteriors al final de la jornada, que molts aventuren ja que va cap a una mena de jornada contínua en el cervell, diguem-ne, de l'ideòleg de tot això. Les jornades complementàries, i tots els que hem sigut pares o avis o així, per dir-ho d'una manera, estan finançades de forma privada. Hi pot haver-hi ajuntaments que aportin beques perquè puguin participar en aquestes activitats, però en aquestes activitats no, actualment no estan sufragades per l'horari públic, no? Des de mai. Ara, en aquesta proposta que es fa, com que afecta el tema de la jornada intensiva, jo entenc que llavors el que es diuen, diu, perquè realment es donarà un suport, perquè en aquesta jornada continuada que es fa al mes de setembre, doncs es doni això, es pugui fer aquestes activitats sense limitacions. Bé, és un tema de... Si jo m'imagino això, ja ho dic, a mi no em toca defensar el govern. Tot perquè jo no un càrrec de confiança del conseller. Sí, no, però no és formo defensor, part del govern. Però... El seu defensor aquí. No? No, jo defenso la voluntat del conseller perquè el conec prou. Sí. Per entendre que és una persona que és dialogant i, per tant, em sap molt de greu aquesta situació que s'ha donat en el propi Consell Escolar. Ara, alhora, com a president... Jo defenso també que els consellers del Consell Escolar puguin parlar i puguin opinar, i poden opinar, per descomptat, molt diferent. No? I, per tant, a mi m'està bé que puguin expressar la seva opinió i la seva crítica, si escau. Entendria que el millor seria en una situació molt més estable, molt més normal, molt més profunda, per dir-ho d'una manera. No?
Que això és el que ens agrada. Estarem a la guait, de com acaba i les conclusions que els que estareu el dilluns en aquesta taula amb la conselleria, conselleria, consell escolar, doncs ens expliqueu a posteriori. Però sobretot gràcies per avui aclarir-nos molts dels punts que ens quedaven en una nebulosa pels que no som experts en aquest tema. Moltes gràcies per convidar-me també. Una mini pausa de publicitat i ens anem a parlar d'un altre tema que es causa, jo diria que confrontació ideològica, que és el tema dels Jocs d'hivern del 2030. Parlem d'aquí uns instants amb en Pep Pereira. Parla com una barcelonina. O com un gironí. Vols parlar grossiones? Parla'l. Parla com un lleidatà. Xerra com un mallorquí. Xerra. Parla com vulguis, però fes-te escoltar. Passa't a Parlem Telecom i sumem les nostres veus per fer sentir el que volem per casa nostra. Parlem, perquè és la meva. Família, teniu 20 segons per trobar la resposta. Una asseguradora que ho té tot. Quasi un segle d'experiència, moderna, àgil, mútua, de tots i catalana. Esclar, Mossap. Des del 1932, donant servei entre persones. Mossap, la de casa. Connecta't a l'energia catalana. Perquè som d'una terra amb una energia única. Cap gas, cap llum, la nostra energia. MutuaCat és la mútua catalana i catalanista, amb seus a diversos punts de Catalunya i cobertura mèdica a tot l'Estat. Si ets compromès, estem d'acord, perquè ens comprometem amb tots i cadascun dels nostres mutualistes. A MutuaCat no hi ha increments imprevistos de la quota i, a partir dels 60 anys, tindràs quota plana. Benvinguts a Petrolis Independents, la teva benzinera de baix cost que des del primer dia tributa només a Catalunya. A més, contribuïm amb projectes que treballen perquè Catalunya assoleixi un estat propi per esdevenir un dels països més pròspers d'Europa. Troba'ns a Terrassa, Montblanc, l'Ametlla del Vallès, Vic, Tàrrega, Centelles, Golmés Mollerussa, Torroella de Montgrí, les Franqueses del Vallès i Bescanó. Reposta i aposta per Petrolis Independents i Desmarca't. Això no només és un carnet. És el poder de la base social independentista catalana. És la força que ens va permetre que el 1 d'octubre Catalunya votés sí a la independència. És el suport als nostres sindicats per convocar vagues generals com la del 3 d'octubre o la del 21 de febrer. Amb aquest carnet vam fer possible la victòria a les cambres de comerç i apoderem econòmicament Catalunya amb la sobirania fiscal. És amb aquest carnet que vam guanyar la resolució de l'ONU on demanàvem l'alliberament dels presos polítics i vam recordar a la Unió Europea que l'autodeterminació és un dret. També és un carnet solidari que va fer arribar 1 milió de mascaretes a qui més ho necessitava. Aquest carnet és persistent, feminista i lluita pels drets de tothom. Ha fet les manifestacions més multitudinàries d'Europa i ha aconseguit omplir ciutats com Madrid, Estrasburg o Perpinyà d'estelades. Amb aquest carnet fem la independència des de baix, perquè cada sòcia i cada soci és una peça més de l'Assemblea. Som econòmicament independents i no rebem cap subvenció ni ajudes públiques. Aquest carnet és la força per lluitar cada dia per la independència. I ara, amb tu, ho podrem tot. Assemblea't. Continuem aquí, Estat de la Nació. La veritat és que un, que ja de vegades té algunes fases nostàlgiques en la seva vida periodística, recorda perfectament aquell octubre del 86, dins el Palais Bollier, em va tocar narrar la famosa frase de Samaranch i la seva repercussió a la vila de Barcelona. La veritat és que el tema dels Jocs d'hivern pel 2030 està generant, jo diria que una lluita sobre partidaris i detractors de la celebració d'aquesta fita. I, de fet, l'Assemblea, com a organisme, institució, ha acabat decidint posar, per dir-ho així, en clar la seva postura sobre la petició, que no els Jocs en si, perquè és encara una fase de presentació de candidatura, etc. I en Pep Pereira, secretari nacional de l'Assemblea, ens pot explicar en detall què ha pesat en aquesta balança perquè l'Assemblea acabi dient, Pep, que us afegiu més als top Jocs que no els partidaris
de celebració d'aquests Jocs. Hola, hola a totes hola, i a tots. Gràcies per convidar, primer de tot. Se't veu una mica, Pep, se't veu una mica congelat, però espero que almenys l'àudio arribi bé. Se't va congelar congelat. La imatge, però vinga, va, endavant. Vale, vale, vale. Aviam, la posició jo la vam manifestar amb un va ser fixa, amb una clara majoria, no? La vàrem votar. Aquesta posició va ser unànime al Secretariat Nacional de l'Assemblea, ja que venim d'un context molt diferent del que varen passar les anteriors Olimpiades. Ara bé, a mi sí que m'agradaria posar en context els anteriors Jocs Olímpics, també. Vull dir que en el sentit de que el moviment independentista ja existia llavors, malgrat que era molt minoritari, sí. i el que ens va comportar en aquells Jocs Olímpics, més enllà del que es va viure com a societat, que va tenir moments de reconversió de la ciutat de Barcelona, d'una certa il·lusió, va ser que al final, malgrat les campanyes de Freedom for Catalonia i tot el que vàrem intentar fer com a independentistes, els nostres esportistes anaven sota la bandera de la monarquia espanyola. Anaven darrere de la, yeah. de la imatge, la icona aquella, no?, que vàrem tenir. I en aquells Jocs Olímpics, el senyor Baltasar Garzón va per ordre de l'estat espanyol, va orquestrar una ràtzia olímpica contra l'independentisme, en el qual es van detenir fins a 45 independentistes d'arreu dels països catalans. I no només això, sinó que 20 dels quals van denunciar tortures i van acabar portant a l'estat espanyol al Tribunal d'Estrasburg el 2004 i se'l va condemnar arran d'això. Amb aquesta experiència encarem una nova etapa de Jocs Olímpics sortint del 2017 amb un 155 aplicat, i el que valoràvem, malgrat ens interessi molt segurament com a assemblea el desenvolupament del territori i segurament també a tots ens agradaria molt que l'esport català pogués viure's amb normalitat, sí. Amb les seves seleccions pròpies i amb un estat que les avalés i les empenyés i promocionés els seus esportistes, malgrat que això és el que més ens agradaria com a assemblea, ara mateix la situació social i nacional del nostre país no és aquesta. I per tant, la posició que vàrem tenir va ser en aquesta direcció. Pep, tres coses. D'entrada, hi ha també un manifest de 200 científics que aborden no pel tema nacional, sinó pel tema mediambiental, sí. Doncs que no són partidaris d'aquests Jocs d'hivern i són científics des de biòlegs, oceanògrafs, és a dir, hi ha un ventall molt, molt ampli. Per sí. tant, tenim un grup que no els veu bàsicament viables per un tema d'impacte mediambiental. Sí. Però també és veritat que en la plataforma Stop als Jocs alguns consideren que el territori no se'n beneficiaria tant d'aquest tema i que són infraestructures que es poden acabar fent amb acords bilaterals amb l'estat espanyol. La veritat és que si el 2030 encara no tenim capacitat de demanar uns jocs que puguin, per dir-ho així, ser protagonitzats com a catalans, com a Catalunya, la veritat és que és ben trist, perquè la nostra lluita, la lluita per la independència, vol dir que el 2030 ni de llarg s'haurà pogut solventar, no? Sí, a veure, això és una... És una paradoxa, no?, que en diuen a vegades. Sí, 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 és una paradoxa. A tots ens agradaria que el 2030 Catalunya pugui haver decidit el seu estatus, el que li agradaria, el que vol ser, no? Més enllà de si ens deixen o no ens deixen, jo crec que és, prèviament al 2030 haurem d'haver tornat a desbordar l'Estat. Jo crec que tenim una feina prèvia abans dels Jocs, bàsicament perquè sense el control de l'economia, sense una per part de l'Estat, quan dic control, dic el que fan tots els estats, que és, si més no, diguem, gestió de l'economia, no?, amb un pla estratègic de desenvolupament del país, de l'Estat. Sense tot això, tot el que ens vingui determinat per l'Estat espanyol i per aquests organismes no?, estats o europeus, sempre serà sota la bandera de... No? Llavors, el que hem de fer és intentar que, molt abans del 2030, puguem tenir la normalitat per gestionar aquestes coses i, per tant, plantejar aquest nou embat. No? O sigui, nosaltres, quan plantegem totes aquestes coses, bàsicament és en plan... Hi ha un context de repressió política, hi ha un context d'espoli fiscal, hi ha un context de que no et volen deixar ser com estat. I nosaltres no podíem normalitzar
com si aquí no passés res, vinga, veniu ciutadans de tot el món i passem-nos-ho bé. No? Això és festa, això és xauxa, no? No, això ara va d'un altre color. Per cert, un grapat d'alcaldes i alcaldesses de la zona pirinenca, però també de la zona d'accés a la Pirineu, veien una gran oportunitat per acabar de millorar una mica doncs, el territori, sobretot l'accessibilitat, sobretot aquelles localitats que viuen molt dels visitants i de la gent que hi deixa allà doncs, els seus diners. No sé si us heu trobat algun tipus de confrontació cara a cara amb alguns que defensen realment que això és necessari pel territori i us crida una mica l'atenció sobre aquesta posició. Pep. A veure, estic convençut... No, jo no m'he trobat a nivell personal, però estic convençut que ens hi podem trobar perfectament, no? Perquè el que vol tothom és el millor pel seu territori i per la seva gent. El tema és el que vivim en un context malxinat, no? I llavors, nosaltres el que els hi diem, no? El que els hi podem dir com a assemblea amb els companys i companyes, que el que apretarem al màxim les institucions d'aquest país perquè el Pirineu, com qualsevol comarca de Principat o dels Països Catalans, es pugui desenvolupar. O sigui, no sé si necessitem uns Jocs Olímpics per al desenvolupament, això és un altre debat. En tot cas, en ple conflicte nacional, és una història, és una proposta que nosaltres valorem que des de l'independentisme no ens convé. Vale? No ens convé. I això no vol dir que no puguem trobar millors sortides, que això ja també és part de les institucions d'aquest país i nosaltres empenyarem com a assemblea, perquè de fet és un dels baluards de l'assemblea, de que la gent d'aquest país, la justícia social, per dir-ho manera, i l'arrelament al territori, l'assemblea el tenim com a baluards del nostre ideari i de les nostres propostes. Per tant, en clau de Jocs Olímpics, ens trobem amb aquest topall. Això no vol dir que nosaltres no vulguem el millor per la gent del Pirineu, pel territori i tot això. O sigui, no, és com una confrontació a vegades una mica tramposa, això, no? Perquè dius, bueno, estem parlant d'aquesta proposta concreta. Vale, podria ser bona. Hòstia, bona. Fa 4 dies estaven estomacant. I haurem d'anar sota la bandera del... Doncs sí, les coses són més complicades. Sí, clar, és que no, ens estàvem fent... A l'Eurocopa de futbol o al Campionat del Món de la Tita? Sí, i participem, jo crec que són temes diferents. Sí. Entenc que la gent que ve del món de l'esport i vull tenir aquesta sensibilitat, pugui tenir aquestes, no? Perquè tots tenim algun familiar o algun amic que s'hi dedica i que ho ha viscut, però és una cosa molt més ampla, és una cosa molt més grossa i quan diu l'esport no es polititza... Això no és veritat. L'esport és política. L'esport és política, perquè quan vas darrere la bandera d'allò, és política. Pep, no sé si em sents bé, però l'última serà una pregunta que et faré, a veure com estàs de història. Saps quantes vegades Haka ha demanat ser seu dels Jocs Olímpics? Els Pirineus. Haka. Haka. Com a ciutat. Oh, a mi em sona... És a mi em sona... una ciutat la que demana els Jocs. Sí, tres vegades, que... tres vegades ha volgut ser seu dels Jocs Olímpics i en cap de les tres ha aconseguit ser seu dels Jocs Olímpics. Saps en quantes vegades d'aquestes tres va demanar col·laboració al Pirineu Català i, per tant, a Catalunya? No ho sé. M'enganxes una mica amb doncs falta d'informació. Cap ni una. Vol dir que Haka fracassa tres vegades i a la quarta és Barcelona que es veu, per dir-ho així, obligada a acceptar-la com una mena de company de viatge per uns Jocs Olímpics. Ho dic perquè ara sembla que el consens del Comitè Olímpic Espanyol és perquè s'hi ha afegit aquí una segona ciutat que pot compartir capitalitat d'aquests jocs i, per tant, desnaturalitzar una mica una candidatura plenament catalana. Per tant, que aquest també sigui un argument que reforci una mica aquesta posició. Així no, la veritat, així no s'aconsegueixen uns jocs. Pep, gràcies per ser avui aquí, tot i que t'hem vist més aviat en una sessió fotogràfica que no en una videoconferència. Amb el poc fotogènic. Hem anat veient molt bé els teus diferents perfils perquè tot l'àudio s'ha entès perfectament. Gràcies per ser estat en la nació. Un programa més. Gràcies. A vosaltres pel convit. Salut. Un altre dia amb millor connexió. Vinga. Nosaltres anem ja a cloure el programa amb la gent d'11. Els teus diners són preciosos per tu i, per tant, ho són per nosaltres. Des d'11 volem ajudar-te a fer-los créixer de manera segura. Així és que ens hem preguntat, què fan els bancs per estar tranquils?
compren or físic. Ara, amb 11, tu també pots fer-ho. Protegeix els teus estalvis amb el metall preciós per excel·lència. Preciosos 11, perquè per 11 els teus estalvis són preciosos. Els que ja fa temps que ens segueixen saben que la recta final d'aquesta cursa que es diu Estat de la Nació cada divendres la fem sempre amb la gent d'11 al costat. Avui amb la Mireia Cano, cap d'agents d'11. Hola, Mireia. Hola, gràcies. Benvinguda per primer cop, en aquest cas tu, aquí a aquest espai. I avui amb la Mireia volíem abordar un tema que l'altre dia va sortir molt col·lateralment, que és tot el tema de l'escola. Hi ha un pla molt ambiciós que 11 ha configurat. Per què no ens expliques una mica en què consisteix? Exacte. Bueno, primer de tot, parteix d'això, d'un context en què recentment s'ha publicat un marc europeu en què es demostra la importància del coneixement financer. Val? Per fer-nos una idea, es calcula que entre el 30 i 35% de la població mundial té els coneixements financers bàsics, només el 30. I aquí la primera pregunta que ens hem de fer és, realment és important tenir aquests coneixements? I la veritat és que podem fer alguna cosa sense diners? La resposta és que no, perquè directe o indirectament ens afecten en tots els estadis de la nostra vida, en totes les decisions. Aleshores, en aquest context, la responsabilitat individual com per formar-nos i tenir aquests coneixements financers el que fan és que puguem prendre millors decisions tant de forma individual com de forma col·lectiva. Teniu més o menys ubicada la franja d'edat en la qual hauria de començar a introduir-se això, encara que fos d'una manera, diguem-ne, molt diplomàtica o molt ben preparada, vaja. Això l'ideal seria que des de ben petits ja tinguéssim les primeres nocions, sí. Concepte estalvi, és a dir, exacte, per exemple, que hi hagués un clar concepte de què significa estalviar en lloc de gastar. Sí, i a mesura que ens anem fent grans, doncs tenir més els coneixements de com funciona el món, de com funcionen els diners, no? I precisament per això a la nostra plataforma, La Plaça, que és una plataforma orientada a fer créixer aquesta intel·ligència col·lectiva, és una plataforma plena de contingut i hi ha tot tipus de contingut, hi ha podcast, hi ha cursos, hi ha notícies, i hi ha sèries d'animació també, n'hi ha una precisament que es diu El diner, i que per introduir-nos, sigui des de l'edat que sigui, a tot, des de com es creen els diners fins a com funciona el món, és una plataforma que ens serveix perfectament. Normalment, aquest tipus d'accions, que no m'atreveixo a dir de màrqueting pur, sinó d'una mena de màrqueting indirecte, els resultats acabes notant-los una mica amb el pas d'un cert temps. Ho dic perquè no pretendràs que els nanos que avui comencin a introduir-se en això ja al cap d'un any siguin experts per llegir les pàgines del Financial Times. Exacte, és que aquí hem de diferenciar molt bé perquè la que parlem de coneixement financer no ens referim o no hem d'anar a parar o no hem de buscar l'ambició de me'n vaig a llegir un diari o un d'allò. Sí, exacte. Vull dir, al final és més enllà, és potser justament el contrari, és agafar conceptes tan complexos com poden sortir en mitjans especialitzats d'economia i poder-los entendre i tenir la capacitat no només de comprendre sinó de com això ho puc aplicar a la meva vida. No? Si ara, per exemple, ens està passant amb la inflació i el deute pública està disparat, ostres, potser no hem d'entendre els conceptes específics de per què passa això, però sí que he d'entendre com m'afecta a mi i per què està passant això a nivell global, no? És més en aquest sentit. I la qüestió és això, que és una responsabilitat individual que fa aquest coneixement, però que alhora no ho pots fer de forma individual. Si ningú no t'aporta això, si ningú no et baixa aquestes idees grans i t'ho fa d'una manera que tu puguis entendre, no? Planerament i des de com jo, a mi, com a particular m'afecta, si no, no en traiem res. Jo no sé si a La Plaça jo trobaria potser algun apartat que m'expliqués bé, potser la Mireia em farà una part, el tema de les criptomonedes. Ho dic perquè la gent més jove ja ha nascut pràcticament amb aquest concepte de la moneda virtual, de la criptomoneda, i ho deu entendre molt més ràpidament que molta gent que no li expliquis exactament com funciona aquest mercat. Sí, és cert. Sí, en parlem d'això i d'altres coses complexes com poden ser ETFs, de com funcionen, o hipoteques, que ens sembla més normal, però tot i així no tenim tampoc tota la informació o tota la informació que necessitem. No? Nosaltres, per exemple, parlem de clàusules abusives també, que són coses que ens afecten quotidianament, però que potser no t'expliquen, saps? També hi ha una part de coneixement financer que és anar més enllà del que a mi directament les meves entitats financeres fins ara m'han estat explicant, no? De poder prendre decisions perquè no ens prenguin el pèl, saps? De veure-ho tot una mica més amb filtre.
I per això 11, de fet, la plaça és una plataforma, com deia, que a més és gratuïta, només s'ha de registrar a 11.cat i pots accedir a tot aquest contingut. I no només això, sinó que fins i tot recompensem, no? Donem peles, que és la nostra moneda digital, i simplement per consumir contingut, per formar-te i estar allà amb nosaltres a la plaça, ja et donem peles, et recompensem. Sí? I... Però no els puc posar en el porquet, no? Perquè encara ja no es porta el porquet aquell de Guardiola. No, ja anem digitals. Això ja no, és tot digital. Sí, no? Sí, és digital i serviran en un futur proper per comprar a productes de la mateixa plaça, del mateix mercat de la plaça. Esteu començant a rebre inputs de retorn de tota aquesta comunitat de gent de l'escola? Sí. Sí, tant. Mira, amb això de... Ara hem obert 11 Escola, que es diu, que és un projecte molt bonic, i realment va sorgir d'un seguidor de la plaça, que és professor d'institut, i ens va demanar si podíem anar a fer una sessió d'educació financera amb els seus alumnes. Exacte. Però va ser telemàticament, ens hem d'adaptar. Però sí, exacte. I vam decidir que no només faríem això, sinó que obriríem a tots els centres educatius o empreses o escoles de negoci o professionals que necessitin o vulguin aquestes sessions per créixer i per tenir més coneixements financers. I simplement han d'enviar un mail a 11escola@11.cat i preparem les sessions. Perquè al final la voluntat és això, que el màxim nombre de població tingui els coneixements econòmics i financers que necessita per això, simplement per prendre les millors decisions econòmiques. Doncs recordar que 11escola no està limitat a la gent que està en aquests moments en pura edat escolar, sinó que a escola s'hi pot anar per reciclar-se, per reformar-se durant tota la vida i, per tant, aquells que també tinguin la mancança, que sàpiguen que existeix. Moltes gràcies, Mireia, i fins la pròxima, que et trobem de nou aquí. Gràcies a vosaltres. Explicant-nos més coses. I així acabem nosaltres avui l'Estat de la Nació. Sempre els agraïm que ens segueixin. Ja saben, estem començant a preparar pròxims temes pels que serà el darrer divendres del mes de febrer. Adéu-siau. Molt bona setmana a tots.